Saps l'origen del nom La Font d'en Carròs? Saps quina és l'extensió que ocupa Beniarjó? Saps quants habitants viuen a Beniflà? Quines són les construccions més emblemàtiques de Villalonga? Quin és el gentilici dels veïns d'Almoines? Quin és el dolç típic de Potries? A totes aquestes preguntes i moltes més donarem resposta el proper 23 d'abril a les 10:15 de la nit en el nou programa de Telesat Safort. No t'ho pots perdre! I tu, què saps?